Hola, què tal? Molt bona nit, com esteu? L'esquizofrènia és una malaltia mental greu i crònica que es caracteritza per alteracions en la percepció, pensaments desorganitzats, deliris, al·lucinacions, alteracions afectives, anímiques i emocionals, entre altres coses. Entre un 0,4 i un 0,6% de la població es veu afectada per aquesta malaltia, però nosaltres hem titulat aquest programa Esquizofrènia en positiu, perquè hi ha alternatives que no siguin els fàrmacs per a superar els seus efectes i trobar camins de sortida. Tindrem amb nosaltres un bon exemple del que us acabo de comentar. A més, en l'espai a la fresca, avui ens traslladarem a Sarroca de Lleida i ballarem sardanes i després ens tirarem de cap a la piscina d'Alguaire, tot plegat en el més a prop que comença ara mateix. Mercè, hola, molt bona nit. Bona nit. Direm que ets Mercè Torrentaller. I la Caspana, sí. I la Caspana, molt bé. Val a dir que, a més de pintora i escriptora, doncs malauradament pateixes esquizofrènia. I jo vull que m'expliquis quan i per què et diagnostiquen aquesta malaltia. Aviam, jo fa 10 anys, el 1999, em vaig obsessionar molt perquè tenia por que els meus fills caiguessin al món de les drogues. I de la por vaig passar a l'obsessió. Hi veia drogues per tot arreu. Llavors se'm va declarar un brot psicòtic. I arrel de declarar-se amb el brot psicòtic em van internar a Santa Maria de Lleida i se'm va diagnosticar una esquizofrènia. Quants fills tens? 3. 3. Quina edat tenien més o menys fa 10 anys? Mira, ara en tenen 29, 28 i 24. Molt bé. Tots adolescents i joves. En un poble petit i... De quin poble parlem? De Ponts. De Ponts, molt bé. Dius que et vas capficar tantíssim, no?, que vas tenir un brot psicòtic. Això què vol dir? Què és el que vas tenir? Què et va passar? A veure, l'esquizofrènia es caracteritza perquè transformes la realitat. En comptes de veure les persones tal com són, veiem les cares transformades. Per això aquí hi ha un dibuix que vol representar això. Unes cares transformades, no veiem la realitat tal quan és. Tenim al·lucinacions, les més conegudes són les visuals i les auditives, però també hi ha al·lucinacions olfatives i de tots els sentits, vaja, del tacte i de tots els sentits. Llavors a mi se'm van alterar aquestes visions i aquestes coses i veia monstres per tot arreu. Els teus fills no van caure en la droga? No. Era una cosa que... Una obsessió que jo tenia. I vull dir, clar, entre les notícies de la tele i el panorama que veies i la gent, és que com si se't desviessin les converses i només sentissis allò que vols sentir tu. I sents que et parlen els objectes, per exemple, i tu saps que els objectes no poden parlar, però tu ho visualitzes i ho sents com si fos la realitat, però una realitat més viva, més intensa que la pròpia realitat en si. Per això, al alterar-se tots els sentits, vaig fer el que es diu un brot psicòtic. En el meu cas va ser un brot psicòtic florit. Què vol dir això? Això vol dir que el vaig exterioritzar. Hi ha persones que es queden a casa, es tanquen, no volen sortir de l'habitació i es queden com a letargades, per dir-ho d'una manera. En canvi jo, al fer un brot florit, vaig sortir al carrer, anava descompensada i, bueno, jo vaig sortir al carrer amb unes banderes, per casa perseguia els meus fantasmes amb una escombra i la família em començava a donar compte de que ja no estava bé. És molt evident això que expliques, eh? Sí, però tampoc no sabien què fer, perquè jo deia que em trobava bé i no volia anar al metge i això és molt desconcertant per a la família. Molt bé, vas al metge, et porten a l'hospital, no? Em porten a l'hospital. Els metges et diagnostiquen que tens esquizofrènia. Quin és el pas següent? Què és el que et diuen que has de fer? Com canvia la teva vida i la de la gent que tens a la teva vora?
A veure, primer no gosen dir-te que és una malaltia per tota la vida, et van dient que segons com reaccionis als fàrmacs aniràs d'una manera o d'una altra, perquè és molt diferent que ho agafis de jovenet a que ho agafis de gran, com ho vaig agafar jo. Com més jove l'agafes, més mal pronòstic té a vegades. Més mal? Més mal, o sigui, com més madura és la persona, més pot assimilar els canvis a la seva vida que això comportaran. Correcte, sí. Els nois s'acostumen a agafar una mica més jove i a les dones una mica més gran. No sé per què és exactament, però les estadístiques ho diuen així. I llavors, o sigui, la vida et canvia, perquè de sobte els amics et tenen por. I perquè és una malaltia desconeguda i la primera reacció és de dir, bueno, és una bogeta i ja s'ho farà. Però després, gràcies a la malaltia, també vaig trobar molt bons amics que van saber apoyar no solament a mi, sinó tota la meva família. Estàs parlant de diferents associacions que, si vols, comentem. També, les associacions, al temps que jo vaig estar malalta, eren poc conegudes. No les vaig conèixer fins fa poc temps i jo pertanyo a l'Associació de Malalts Mentals La Noguera de Balaguer. També estic en contacte amb la Brújula i el Porxo. La Brújula és d'aquí Lleida, i a l'Associació de Malalts Mentals de Ponent, que també és d'aquí Lleida. Vull dir, col·laboro amb tot el que puc, amb conferències, amb xerrades i amb l'exposició dels meus quadres, que volen ser una... Ara en parlarem, Mercè, dels teus quadres. Anem una mica per ordre. El diagnòstic en l'esquizofrènia canvia la teva vida, evidentment, la de la gent de la vora. Els amics cada vegada són menys. Sort que trobes aixopluc i ajuda d'altres persones que decideixen estar a la teva vora, no? Tot i que l'única solució per a l'esquizofrènia et diuen que són els fàrmacs, no? Sí. No et donen altres alternatives possibles amb això? Jo les he utilitzat. Tu les has trobat? Jo les he trobat. He trobat l'acupuntura, l'homeopatia, el ioga, la meditació. Tot això m'ha ajudat, sense deixar el tractament farmacològic, però de mica en mica, al practicar aquestes coses, he pogut deixar els somníferos, per exemple, he pogut deixar els ansiolítics, i això ja és un avenç molt important. Però llavors, al poder deixar aquestes coses, sents la sensació de que et trobes cada dia una mica millor. Saps que tindràs medicament per tota la vida, però bueno, també la té un diabètic o també la té un malalt del cor i bueno, avui en dia hi ha els fàrmacs de nova generació que comporten menys efectes secundaris, que han sortit recentment fa un any i mig, i ja no engreixen tant, ja no et cau el cabell, i llavors aquests nous medicaments també ajuden. Altres dues vies, potser les més importants, a totes les que acabes de dir, podem dir que és l'escriptura i la pintura. Si et sembla, comencem per llibre, que ha estat publicat recentment, precisament aquest mes de juliol. Aquest mes de juliol han fet les presentacions. No, aquest llibre ja va per la segona edició, i les presentacions ja vaig fer aquí a Lleida, a l'Abacus de Lleida, fa un any i mig, vaig fer la presentació del llibre. Va ser la primera presentació del llibre i aquest mes de juliol ha sigut la presentació de les pintures. De les pintures. Sí. Doncs comencem pel més antic, que és esquizofrènia, locura o realitat. Per què escrius i què s'hi pot trobar en aquest llibre? A veure, jo una de les facultats que vaig perdre va ser la memòria. Llavors, la capacitat d'escriure i de llegir la tenia molt verbada. I el meu psicòleg em va dir, tens flaixos de memòria, fes uns escrits personals i explica per tu mateixa recuperar aquestes facultats. Ho vaig fer... És a dir, flaixos de coses que te'n recordis de la teva vida. Del brot psicòtic. Del brot psicòtic. Del brot psicòtic. I llavors ho vaig anar escrivint i el psicòleg em va dir, quan ho vaig haver escrit, diu, això pot servir per ajudar molta gent. Diu, si ho arregles una mica i d'això, i vaig escriure el llibre, que són les meves vivències,